Debut a marc de la Unió Esportiva Olot a la segona federació. Debut complicat davant un dels equips forts de la categoria, l'Espanyol B, que va començar el partit en més ocasions. Un dels primers avisos clars va ser aquest xut des de la frontal de la costa i que Batalla va poder aturar. La Unió Esportiva Olot s'anava aproximant a l'àrea rival, però qui més a prop seguia del gol era el filial de l'Espanyol. A la segona part, Vigas va tenir una bona ocasió, encarant sol a l'àrea, però el porter local va estar atent i va neutralitzar el perill. Eloi Amagat també va estar a prop del gol en el llançament d'aquesta falta. L'Espanyol B, però, continuava generant perill i cada cop més, Guillem Termo va intentant aquest xut, que no va poder engaltar bé. En aquesta altra, la pilota va colpejar el travesser i va ser després, al minut 87, quan Becerra va rematar una pilota que va acabar al fons de la porteria. Pocos rivales de este nivel vamos a encontrar. Pero otra cosa es que seamos capaces de competir como hemos competido hoy contra todos, ¿no? Pero si jugamos como hoy, corremos lo que hemos corrido y chocamos lo que hemos chocado hoy, yo creo que muchísimos partidos los vamos a ganar. Aquest diumenge a les 5 de la tarda, debut a l'Estadi Municipal, serà contra el Terol.